I'm a diamond, not a piece of glass. Bon dia, xiques. Vinc a presentar-vos a un alumne nou, que a partir d'avui vindrà a la nostra classe, d'acord? Li diuen Xavi. Hola. D'on més, Xavi? Vinc de València. Vale, ara vosaltres digueu-li el vostre nom, d'on veniu, i així ell vos va anar coneixent. Jo soc Vera i soc d'ací de València. Jo soc Lorena i soc d'ací de València. Jo soc Elena i soc de Madrid. Jo soc Laila i soc de Madrid. Molt bé. Vale, xiques, doncs ja podem eixir al pati, vale? Agafeu-se l'aigua, l'esmorzar, el que necessiteu. Oye, Xavi, si quieres te podemos enseñar el... ¡A tomárselas ya! ¡Ya! ¡Agárrenle fuera! Què passa? ¡Adiós, marranes! Per què decideu? Pues perquè són unes marranes. Son unos marranes. Estàs utilitzant les majors? No els utilitzé, són els meus amics, ¿a que sí? Sí. Pues sí, ¿algún problema? No, ¿no? Bueno, Xavi, conta'ns un poc, quants anys tens? Jo soc Xavi. Això ja ho sabia. Tinc 10 anys, m'encanten les plantes i soc autista. ¿Qué? I ¿Quieres ser soc autista. autistas? ¿Es que son tontos? No, autista és que soc autista. Aparteu-se, no! Allunyat! No! Què passa? Però com t'ha deixat estar en esta escola? Si és caríssima! No, si és pública. Els nostres pares paguen un muntó per esta educació i damunt duen a marranes, autistes... Què va ser lo següent? Anem, que no s'ho paga! Què passa? Estan botxes. No sé guapo. Sí, no te Lore, ja estem en la mateixa. Xiquets, podeu deixar de vamparjar ja. Val. Sé ja, ¿vale? Val, oi. I damunt me contestes. Jo sóc la reina, ¿vale? Tu no pots anar... Jo me'n vaig. Molt bé, perquè és conversació, ¿vale? I tu? Tu no pots fer el que és la meua feina, ¿val? O sigui, tu no pots fer-li bullying a ell perquè d'això m'he encarregat jo. I vosaltres dos m'acompanyeu i feu poses. I ja. Però tu no vas a fer-li bullying a ell. T'està quedant clar? Te quedes en les divines o te'n vas? Pues perquè estàs fent la feina que no te toca. Te vols quedar o te'n vols anar? Val? No tornes a incomplir una sola norma. Ni una. Jo mane. Que va a ser... No, Lore. No, ja no ho dic. 5, 4, 3, 2, 1. Ningú pensava que es canto, estimant en les divines, perquè som gasolina de veritat. Les divines. Lore, què te passa? Per què vayas a Istina? Perquè no vull fer el ball. Pues el vas a fer com aquell jo me dic Vero. Ningú pensava que aquesta esquina, estimant en les divines, perquè som gasolina de veritat. Les divines. Lore, què t'està passant? No t'existes res. Lore, estàs fora de les divines. Ho sento molt. No podem més amb tu. Dius uns dies supervagúncia. Pues si hay un problema, no me apetís. ¿Por qué te has hecho un talent? ¿Xavi? Pues sí, Pues ves que no hay el temps. pues millor. ¿Tú no te fiques? Ahí, ¿vale? Bueno, pues tú te'n vas ja. Ves-te'n? Pues sí, és millor que me'n vaig. Això. Bé. Mare meua, que és fort. Bueno, total, ara hem de tornar a ensayar. Bueno, Xavi, Lore, vingueu, que hem d'ensayar. Hem d'assajar, de veres, no ho entenc. Val. Vale, tu, ahí darrere. Ai, no se debe echar. Crec que ara no és la única que no Em dona igual, jo soc la que mana en este ball. Pues no volen fer el ball, no l'hem fet. No podem fer altre. I tu des de quan me dius Isa contrària, I per Lore? què no fem uno que ens agrade? Calla ara mateixa, val? Uno que ens agrada! I tu per què ara me dius la contrària sempre has anat amb mi? Des de tota la vida, ¿vale? Que des de tota la vida mai volies estar amb mi. Lore, estàs superfort, de veres. Tu creus que tens més que tens, però no tens. Jo ja sé, Sí que el tinc.
Algun problema? Si sou orgullosos és amb la culpa. Darrere, Lorena! Darrere! Pues no, solta. No t'atrevis a conar-se, no? Si se'n vol anar. Pues no ho va fer. Anem a fer el ball. 5, 4, 3, Yo por mí sí, pero... 2. Pues arrégatela, com he fet jo. Se'n vas anar? Bueno, sabeu què? Adéu, ahí us quedeu. Adéu. Vale, ja soy una rata. Has de superfort. Ja tot. Anem sol. És que no se creu que té tots els drets del món. Tot el món tenim els mateixos drets. Ja. És que Ramon, qui vols ser la seva amiga? Perquè és que crec que ningú. Se nota que tots els seus amics són comprats. Ah, que sí? Sí. Ai. Les amenaçaria o algo. Sí. I no són molt bona actrius. Diga. És que... Ai. Ramon sempre és... Ai, mira, tu fes-me esto. Alegrés sempre del grup. I de tots els grups que té, sempre se creu la reina. Bueno, això l'esteu. Ah, que sí? És que sempre se creu la reina. Ai. Sí, però tots tenim el mateix dret. I damunt... I damunt, jo per ser autista, ai, no, estàs bobo, no sé què. I damunt la seva amiga... Lucía, Diguen de tot. A més, Lucía està igual que tu abans. Segur que li va acabar passant el mateix. A veure, era abans. Ho has dit. Abans. Ara ja som amics. Ja. És la que va ir enviar a Irbero? Que te'l conté l'Ore. No. Ara ja no és la seva amiga. Mitja palio, va, comença tu. Vale. Bueno, ella se creu que té tots els drets del món, perquè anava, no volien fer el ball d'este que fan així i no sé què més, i és que ens obliga a fer-lo, jo ja no sé, jo no sé si creu que té més drets o no sé. Bueno, aleshores, és que se nota que tots els seus amics són comprats. Ah, que sí? Sí. I tu eres una d'elles, vares ser, ara ja no. Tu ho has dit. Perquè és que ja no se pot amb ella, de veritat. No que ho digues. Escolta'm, què t'està passant últimament? O sigui, estàs com Lore. No te va passar el mateix que a Lore, no? O sea, no me puc quedar a soles, te van a riure de mi. O sea, tu te vas a quedar en mi com que jo me dic, però... No ho sé, la veritat. Com que no ho saps? És obvi que t'has de quedar en mi, o sea, si me quedes soles, què va a ser de mi? Se van a riure de mi de que estic soles. No ho saps, Xavi? Que té més amics que jo. Ja no. Encara tinc a Àlex i a Javi. Ai, encara que no som molt amics. Bueno, és igual. Què me volies dir? Jo crec que... Espera. Necessari, hem de practicar el ball. Perquè si no el practiquem, val. No, tu vas darrere! Sí, estem. Vinga a passar que es canta! Així manen les divines, perquè som gasolina. Perquè vagis a les ganes. Una altra vegada! I més darrere. 5, 6, 7, 8. Vinga a passar que es canta! Així manen les divines, perquè som gasolina. Gasolina de veritat. Les divines. Ja està, compta'm. Ana, per què me mires una cara d'asco? M'ho he pensat i crec que vaig anar amb Xavi. Avui no és el 28 de desembre. Bueno, jugamos. ¿Lo puedes decir? Bien en serio. Vinga, que se nota quan dius mentires. Això és una mentira, no? O sigui, és una broma. Ja, com que te'n vas en Xavi? O sea, ¿vas a fer lo mateix que Lore? Pues sí, què passa? Pues que estàs deixant a la més divina de l'escola soles. Pues millor. Damunt! Sols fas que criticar a la gent. Pues perquè és lo que la gent se mereix, val? A més tu, què me vas a dir a mi?
Eres més lletja? Anda. Pues ja me'n vas d'ací, perquè la gent no estigui en el meu grup. Que sàpigues que no estic sola, segueix tinguent els diners. Quédate pobre. Hola, Xavi. Hola. Cuarto de veros. Normal. Es que mis amigues son escomprares. Com tu. Ai, mira, per ahí ve plorant, com sempre. Què li passa a la nena? Què li passa a la nena? Res, val? Bueno, ara vinc per a dir-vos... Aparta, no me toques? Ay, mira, com te toques. No me toques! Vinc per a dir-vos Sí que te toques. Xavi, tu tens pelos. A la nena per el projecte de mi. Pues no. Sí, de tu, pues som 5 contra 1, no me acuerdo de tu. Si vols el fem... El podem fer de les plantes, són meravelloses. Si no, no estaries viva. Mira, mira. Ay, que salís aquí. Uy, salís tanto. Ara me'l dones. Salís de la per a clase. Escolta'm una cosa. Això val més... ¿No que tenías tantos diners para comprarte? ¿Has comprado uno? ¿Qué vale ahora? No, res, no valen res. Solo valen recordarte que estàs entre plantes. ¿Sí? No digues que no t'agradaven que tenien bitxos i que tenien de tot. Estic entre traicioners. No, no tens traicioners. No. Para, madrileña. Bueno, què voleu ara? No, Volem res. dir-te una cosa que... T'hem vist en un piso, no tens una mansió, tens un piso. No, això és el pis de la meva àvia, vale? No digues que... la teua àvia estava morta. Aquesta és la de part de mon pare. Sí? Bueno, va, si tu et dius... No digues que els teus pares estaven separats. No, òbviament, com creus? Segur. I a més, per què no tenies la tablet dins de la punta? Pues perquè... Lo tinc en casa, carregando. En el piso? No, en la mansió. Espereu. I com és que estava allà el carregador de l'iPad? Si estava carregant en casa... Val! No tinc els diners com cregueu. Vic en un pis, els meus pares estan separats, no tinc abuelos, soc adoptada, tinc síndrome de Tourette. I... No passa res. És veritat, content. I no me dic Pero! Me dic Antònia. No passa res. Què passa? Pero és més flipant, i Antònia... Abuela. No. L'únic que volem dir-te és que si ens perdones ens tratarem com un home. Bueno, Jo creia que sí. Seria tot això, tots m'anaven a respectar. al contrari, ningú voldria ser el teu amic. Solo és que, pues, ningú realment volia ser el teu amic, com se t'ha demostrat. Solo és que te tenien por. Però ara s'han donat compte de lo que és la veritat. És que me donava molta vergonya i lo pitjor és que Molta vergonya? he nascut en Madrid, jo no soc valenciana, res més dur que 3 setmanes així. Pues si jo vaig vindre fa més. O menys. Bueno, da igual. Però no passa res, és que no passa res. Què passa? És que jo no vull que la gent se riga de mi. Igual Per què se van a riure? Tu eres la Vero, no tú, pero es Antonia, Vero, se reía de mí por ser autista. ¿Algú més? No. Además, tampoco es una enfermedad de autismo, tu, pero si bueno. damunt jo tinc síndrome de Tourette. ¿Y qué es eso? És que faig molts moviments raros i pues... És una enfermedad. No pasa res, te podem acceptar sigues com sigues, lo que no valem és que ens trates mal. Ningú se va riure de tu, mai. I si se riu, està equivocat. Se'l dius. És que teniu raó. Jo tampoc sé per què he muntat tot això. Crec que va ser una mala decisió. Vols ser la nostra amiga? Va, damunt. No me vull quedar sense amics. Pues aleshores sé Antonia i no sigues Vero. Vale, soc Antònia. El proyecto del medio al final es el de restantes.